oficialment País Valencià, d'acord amb el famós article 151, a la fi d'aconseguir la més perfecta institucionalització de la comunitat autònoma valenciana com a l'obtenció de les màximes competències d'autogovern. Naixia així l'anomenat document de Morella. Esta ciutat donava nom a una proposta perquè els valencians pogueren gaudir i assolir el màxim nivell d'autogovern. Va ser un dia en què fins i tot no van faltar als carrers d'esta ciutat, als carrers de Morella, alguns elements desestabilitzadors i vinculats a la dreta valencianista i blavera. És segur que Joan Lerma ja havia estat abans en Morella, però crec no equivocar-me al dir que aquest dia començava una forta vinculació entre Joan Lerma i Morella. Aquell dia, m'ho han contat això, a més de menjar o sopar, no ho sé bé si va ser menjar o sopar a Casa Pere, Lerma va conèixer a dues persones amb les quals i amb el pas del temps ha arribat a tindre uns vincles més forts dels que donen la militància en un mateix partit. Perquè així a Morella estava un encara més jove Ximo Puig, que anys després seria cridat per Joan per aportar el seu gabinet a la Generalitat. Una amistat i una relació que es manté ferma. Ximo acabaria sent periodista abans de ser polític, però qui ja ho era en aquells dies, dic era periodista no polític, era Ernest Navàs, qui va pujar a Morella per a cobrir la informació d'aquella jornada i que va acabar pujant al castell al costat de Lerma. Una llarga pujada que va donar peu a una llarga conversa i que va ser també l'inici d'una bona amistat. Tant va ser així que en una altra ocasió en què Ernest va anar com a periodista a cobrir un acte on Lerma tornava a tindre protagonisme, el Congrés d'Alacant de 1985, Ernest va tornar a Castelló no com a periodista, sinó com a polític, com a membre de l'executiva de País del PSB-PSOE, de la que Joan Lerma era secretari general. Va ser el segon fitxatge, després del de Ximo, que Joan feia per a les files del PSB-PSOE des de la xicoteta redacció del diari Mediterrani. I arribats a